estàs? Sisplau, seu. Els nens poden ser molt cruels, com tots sabem, i llavors pues, sempre tenies els comentaris de que ah, té el nas gran, té... i també quan et fas adolescent també, i és una cosa que no pots tapar. Cada cop t'agrades menys i és algo que veus cada dia, a cada moment. Ho veus a les fotos, veus al mirall, et veus reflexar en qualsevol puesto, i vas agafant aquest complex fins que arriba un punt que necessites pues, canviar-ho o modificar-ho com sigui. Tires enrere i mires tots els moments que has estat malament, que no has volgut, que no et veies bé davant del mirall. Després, quan recuperes aquesta seguretat que això ja no et preocupa, o sigui, això és el millor que m'ha passat a la vida. Darrere d'una cirurgia no hi ha una necessitat psicològica. El que el cirurgià ha de fer com a professional és detectar aquelles que sí. Quins són els típics nos? Podríem dir diversos. Un, menors. Un altre no és quan em ve una dona, imagina't, que ve a operar-se perquè el marit vol que tingui més pit. Un altre no és totes aquelles malalties, perquè realment són malalties, que fan que la persona no es vegi bé. La més coneguda seria l'anorèxia. Primero me hice la reducción de los brazos, luego y la liposucción, que también. Después acabo de los dos meses, pues me he hecho las piernas y la reducción del pecho. Después de la operación, pues yo veo la vida con más optimismo, más alegría, como volver a 20 años atrás. Esto no se entra solo por vicio, ¿no? La solución será entrar en un momento de la sociedad on així és com hem entrat amb el bio, per dir les coses naturals, amb la bellesa i amb la imatge de passar el mateix. La gent ha d'entendre que a vegades el natural i com som, ja està aquí la bellesa. Hi ha gent que em ve amb una imatge que es vol semblar i dic, això no existeix a la natura, no és humano. I per tant, això és el que hem d'aconseguir. Una, diguem, una tendència a lo natural també en qüestions d'imatge.